Intentaré també ser escuet i complementari amb el que s'ha dit i en tot cas doncs, contents de que es celebrin aquestes setenes jornades i de poder ser diguem, any rere any doncs, aportant el granet de sorra. Si parlem de commemoració i commemoració de 20 anys, en realitat és fer memòria. I jo voldria, en tot cas, començar a fer memòria de totes les víctimes. De les víctimes ruandeses, s'ha anomenat Hutus, Tutsis i Tuas. Veiem en Tomàs que és un exemple de moltes persones que es troben amb la dificultat de dir qui són, perquè ho definim així des de categories humanes i hi ha moltes persones que diuen jo sóc fill de Hutu i de Tutsi o jo sóc fill de... I per tant, totes les víctimes ruandeses, víctimes congoleses, víctimes de l'Àfrica Central, víctimes catalanes, espanyoles, belgues, de Gran Bretanya, Itàlia, Estats Units... Jo crec que és important fer memòria de totes les víctimes. I ho dic perquè en aquest cas quan es commemora es posa l'atenció amb aquests números rodons a l'any 94. I va haver-hi segurament un genocidi, o podem qualificar, estem parlant ja de categories jurídiques, com a genocidi a l'any 94. Va haver-hi, com deia el doctor Caral, si ens fixem en els fets, crims sistemàtics que es van cometre durant... 3 mesos de l'any 94, sens dubte. Però com ja ha dit també en Joan, això ni comença ni acaba l'any 94. Per tant, la memòria que podem fer no pot ni començar ni acabar l'any 94. I per això doncs, volia començar fent present a totes les víctimes. Molt ràpidament, quan dic que no pot ni començar ni acabar l'any 94, veieu aquí un petit per identificar-nos dels esforços que hi ha hagut a nivell nacional i internacional, nacional em refereixo ruandès i internacional a nivell de la comunitat internacional, per fer alguna cosa en relació amb aquest conflicte. I veurem la complicada estructura d'iniciatives que es produeixen a nivell governamental i a nivell no governamental. Però bàsicament, perquè ens fem una idea, tenim tribunals internacionals. Commemorem 2 coses aquest any. Com deia també en Joan, aquest tribunal penal internacional per Ruanda va ser constituït el 8 de novembre de l'any 94, per tant ara fa 20 anys. Al moment de constituir-lo, el Consell de Seguretat de Nacions Unides va limitar la seva competència temporal, com dèiem, de l'1 de gener al 31 de desembre de l'any 94. Aquesta decisió político-jurídica representa en termes pràctics, ho dic des de la perspectiva que pot tenir les persones que ho viuen, que el Consell de Seguretat de Nacions Unides deia no m'interessa res del que ha succeït en aquesta guerra abans de l'1 de gener de l'any 94. Per tant, aquesta guerra comença 4 anys abans i l'any 93 va haver-hi uns acords de pau que van ser facilitats per diferents membres de Nacions Unides. Per tant, no m'interessa res del que s'ha produït com a fets delictuals abans de l'1 de gener de l'any 94 i el que és més greu, no m'interessarà res del que es produeixi a partir de l'1 de gener de l'any 95. Que si això ho hagués decidit l'any 95 o l'any 96, és greu igual, però és sobre el passat, és una decisió político-jurídica sobre el passat, amb unes decisions que podem compartir o no. Però decidir político-jurídicament una cosa que no t'interessarà res del que passi a partir d'aquest any, té conseqüències en aquest cas a Ruanda, però té conseqüències a la República Democràtica del Congo, com després segur que explicarà extensament l'Eva Labarta. Amb 2 conflictes bèl·lics que perviuen fins avui. Per tant, aquesta decisió jurídica té una conseqüència molt important. Per tant, estem parlant d'un tribunal internacional. Estem parlant
de tribunals tradicionals. En Tomàs explicava aquesta experiència i aquesta iniciativa dels gachacha. Els gachacha, com ells expliquen, i de fet, d'alguna manera, el que hem escoltat avui del Tomàs és l'exercici que d'alguna manera fan els jutges. I mireu lo complicat que és intentar condensar l'experiència de sofriment, en aquest cas d'exili, perquè ell no va viure directament els fets, però té familiars que van viure directament els fets, hi ha víctimes que van patir directament aquests fets. Aquest any a Catalunya estem commemorant el 75è aniversari de l'exili republicà. El doctor Caral feia referència als bombardejos sistemàtics i és curiós com aquí parlem sempre de visibilitats i invisibilitats. Abans dels bombardejos sistemàtics de la Segona Guerra Mundial de Hiroshima, Nagasaki, Dresden, etc., que fes referència, va haver-hi bombardejos sistemàtics aquí a Catalunya. Més de 140 poblacions aquí a Catalunya van ser sistemàticament bombardejades contra població civil. I per tant té connexions amb les coses que vivim encara nosaltres i els nostres avis i que això d'alguna manera també ens afecta a nosaltres. Per tant, podem escoltar també de forma diferent el que aporta en Tomàs. No? Aquests tribunals gachacha, que feien referència a aquests fets o a aquesta manera de jutjar a l'ombra d'un arbre, servien bàsicament per enjutjar petits conflictes o per resoldre, no enjutjar, resoldre petits conflictes, com ells mateixos expliquen, a nivell familiar, a nivell de terres, a nivell local o domèstic. El salt que s'ha produït, i això és una decisió nacional ruandesa del poder actual ruandès o el que va guanyar la guerra, els vencedors de la guerra, van fer un salt mortal en el sentit de transformar un tribunal tradicional o un sistema alternatiu de resolució de conflictes tradicional domèstic per enjutjar el crim tècnico-jurídicament més complex de l'àmbit internacional, que és el crim de genocidi. I aquest crim de genocidi només es pot investigar en un sentit. Només es pot investigar de perpetradors hutus i o de víctimes tutsis, no a l'inrevés. Per tant, tribunal internacional, tribunal tradicional, i entra en aquest cas la justícia universal. Abans de passar això, simplement no explicaré tot això, però aquí, en els mecanismes no judicials, tenim els memorials o les disculpes o desgreuges oficials. I faig referència a això perquè és això el que es commemora ara els 20 anys. Les commemoracions oficials que fa l'estat ruandès, que en la seva pàgina web, si avui aneu encara en la seva versió, diguem per tant oficial, sobre el genocidi de Ruanda, parla bàsicament de 937.000 víctimes causades per la majoria hutu contra la minoria tutsi. Posteriorment es va afegir i hutus moderats, perquè al final no els hi sortien els números. Però es feia referència, i es fa encara avui referència, a aquestes víctimes d'aquests tres mesos de l'any 94. El memorial de Gisosi, ho dic perquè això té algunes ressonàncies que ens poden arribar a fer entendre la complexitat d'aquest tema, el memorial de Gisosi es fa memòria a les víctimes. Però quan es fa memòria a les víctimes de Ruanda, tothom sap de quines víctimes està parlant. I s'està parlant de les víctimes tutsis. No es diu obertament, però tothom entén que és de les víctimes tutsis. I potser ens ressona alguna cosa amb el Valle de los Caídos. El Valle de los Caídos, a los caídos por Dios y por España, on sabem que hi ha víctimes que ni cayeron por Dios ni cayeron por España. I on sabem que és un memorial amb política pública d'una dictadura, diguem-ho clar, que honora a unes víctimes i oblida a unes altres. Doncs estaríem bàsicament amb aquest exemple, que d'alguna manera ressona en nosaltres, amb una dinàmica semblant a Ruanda. I entro a la justícia universal. I explicaré molt breument l'impacte d'aquest procés de justícia universal i de la iniciativa de les pròpies víctimes que no es van voler quedar amb aquesta iniciativa de justícia universal, sinó que van iniciar un procés de diàleg. Justícia universal. Per què justícia universal?
és que aquí hi ha un altre tribunal penal internacional que abans hem parlat, permanent, que estaria aquí, permanent, Cort Penal Internacional. S'han produït crims per part de Ruanda a la República Democràtica del Congo, però no es poden investigar els crims anteriors a l'entrada en vigor de l'Acord Penal Internacional 1 de juliol de l'any 2002. Per tant, el Tribunal Penal Internacional per Ruanda només investiga l'any 94 i els crims produïts 95, 96, 97, etcètera, etcètera, fins al 2002 no poden ser investigats ni pel Tribunal Internacional per Ruanda ni per l'Acord Penal Internacional. Què ens succeeix a nosaltres? A nosaltres, dic a la comunitat internacional, perquè quan parlem de crims contra la humanitat vol dir que ens afecten a tots. Vol dir que aquí, com deia al principi, hi ha víctimes espanyoles, víctimes ruandeses, víctimes congoleses, que no coincideixen amb aquests anys. I ho posaré a través de l'exemple de les víctimes espanyoles que ens obren la mà al mateix temps i de forma coetània a les víctimes ruandeses i congoleses, per seguir un exemple. Tenim una víctima de l'any 94, enmig del genocidi. No va ser investigada pel Tribunal Penal Internacional per Ruanda. Tenim quatre víctimes a la República Democràtica del Congo, en aquell moment Zaire, a la zona de Bukavu, a la zona est de la República Democràtica del Congo, que són assassinades a l'octubre de l'any 96, quan comença la primera guerra, la primera guerra del Congo, per, entre altres coses, elements militars, no únicament, però sobretot ruandesos, del Front Patriòtic Ruandès, s'entén. Tenim tres víctimes més espanyoles el gener de l'any 97 a Ruanda, a la zona nord. I per últim tenim una última víctima l'any 2000 al centre de Ruanda. Per tant, estem parlant de nou víctimes espanyoles, vuit de les quals no entren en cap dels esquemes dels tribunals penals internacionals permanents, ad hoc o de qualsevol altre. I és a partir d'aquí que es té la idea, juntament amb d'altres víctimes, ruandeses i congoleses, d'interposar una acció de justícia davant dels tribunals espanyols, perquè no havia estat possible cap dels organismes que investigués aquests fets. I és a partir d'aquesta iniciativa que es posa de manifest aquests fets, el que avui hem relatat o el que avui el Tomàs hem pogut escoltar és bàsicament el que ha fet durant tots aquests anys el jutge Fernando Andreu de l'Audiència Nacional, que és escoltar, en aquest cas, les víctimes directes, també testimonis protegits, més de 50 testimonis protegits, alguns dels quals eren militars o havien estat militars del Front Patriòtic Ruandès, que havien estat concretament participant directament en els fets. Alguns d'aquests testimonis havien estat a les reunions que havien decidit assassinar, en aquest cas, els espanyols i els ruandesos que els acompanyaven. O dit al revés, els ruandesos i els espanyols. Bàsicament, per dir almenys alguns impactes d'aquesta acció de justícia, perquè depèn de com els analitzem, és un fracàs total, perquè es pot preguntar obertament, vostès què han aconseguit? En termes pràctics, no? Resultats, procediments i condemnes, no? Que és el criteri quantitatiu analític, sobretot occidental, li dona importància, no? Aquests efectes li haig de dir zero, zero. Aquesta seria la resposta. Però potser ho hem d'analitzar amb una mica més de profunditat. En primer lloc, com deia el doctor Caral, i seguint una mica l'estela del que assenyalava el Tomàs, moltíssimes víctimes ruandeses i també, en aquest cas, familiars d'espanyols, han anat a declarar davant del tribunal, s'han sentit escoltades. Jo recordo algunes de les declaracions aquestes en què alguna persona, després de més de 2.000 quilòmetres de fugir per la selva, sent perseguit per les forces del Front Patriòtic Ruandès, deia: no m'imaginava mai que arribaria aquesta situació, que fos escoltada per una autoritat, en aquest cas d'un tribunal legítim i que investiga d'acord amb el dret internacional. I a més, li haig de dir que jo avui em torno a sentir, una mica el que deia també el Tomàs, avui em torno a sentir persona, avui torno a recuperar la meva dignitat com a ésser humà i mantinc l'esperança que aquesta investigació algun dia portarà a algun lloc.
impactes de, almenys per fer-nos una mica la idea, no? El jutge, després de 3 anys d'investigació, després de la interposició de la querella, decideix l'any 2008 dictar ordre d'arrest internacional contra 40 els responsables del govern ruandès. I vull posar l'accent en això perquè fixeu-vos en novament la invisibilitat que es pateixen segons quines coses, no? Estem avui commemorant el genocidi de Ruanda de l'any 94 i fins i tot en els processos de justícia universal, quan el doctor Caral parlava de forma clara de que és una llei, aquesta modificació de la Llei Orgànica del Poder Judicial, que suprimeix la justícia universal, que va contra els seus propis nacionals, ni tan sols s'esmentava els nacionals espanyols morts a Ruanda o morts a la República Democràtica del Congo. Aquesta és la situació, aquesta és la realitat. En aquest cas, el jutge espanyol, en aplicació del principi de justícia universal i del dret internacional, dicta ordre d'arrest internacional no contra qualsevol persona, ni tan sols contra la persona que seria equivalent a lo que fos va ser la iniciativa de Pinochet. Pinochet, quan va ser detingut amb una ordre d'arrest internacional d'un jutge espanyol en aplicació del mateix principi, era senador vitalici, no era cap d'estat. I no estava en el poder. En aquest cas, el jutge espanyol, a diferència del que s'havia fet fins aquell moment, dicta ordre d'arrest contra la cúpula politico-militar d'un país en el poder. Persones que estan ocupant el govern amb el poder i amb tots els seus instruments a la mà. I és en aquest moment en el que d'alguna forma decideix prudentment no dictar ordre d'arrest internacional contra el president en actiu, interpretant la llei internacional, pensant que com no és un tribunal penal internacional permanent, doncs és, d'acord amb la legislació que interpreta, no es pot perseguir a un president en actiu. Però tota la resta, els 40 que hi ha membres de govern i d'altres caps d'estat major, etcètera, etcètera, ministres de defensa, etcètera, etcètera, són imputats. A partir d'aquí es produeix tota una cadena d'impactes a nivell nacional i internacional en el que ja des del dia 2 el govern de Ruanda es comença a moure amb el govern dels Estats Units per neutralitzar aquesta causa. Anys després s'han revelat informes de Wikileaks, de cables del Departament d'Estat nord-americà, del Pentàgon i de l'ambaixada nord-americana als Estats Units, amb les accions concretes que es van dur a terme, no per part d'un petit país com Ruanda, sinó dels propis Estats Units, per neutralitzar la causa i neutralitzar la llei de justícia universal. Pensem que això és l'any 2008, simplement perquè veiem els impactes i comprenem l'impacte de la decisió de la modificació de la llei de justícia universal. Les ordres d'arrest surten l'any 2008, al febrer. Al juny de l'any 2008 es reuneixen els 53 caps d'estat de la Unió Africana i decideixen en una resolució a petició de Ruanda, és a dir, d'un petit país com Ruanda, que no s'executaran aquestes ordres d'arrest internacional en tot el territori d'Àfrica, i demanen a la Unió Europea i a Nacions Unides que es revisin tots els principis de justícia universal. Això casualment succeeix l'any següent, l'any 2009, en el que es limita per primera vegada la jurisdicció universal aquí a Espanya. Val a dir-ho, ara que hi ha alguns partits polítics que diguem, suposen aquesta modificació, amb el concurs de la majoria de forces polítiques del Parlament espanyol. Bé, això simplement per donar una idea de que en última instància, i acabo amb un exemple i faig una referència breu al diàleg i acabo. L'any 2010 es produeix l'equador d'una iniciativa internacional que era els objectius del mil·lenni impulsats per Nacions Unides, on tots els estats havien de revisar com anem amb aquests objectius del mil·lenni que tenen a veure amb desenvolupament, amb pobresa, amb educació infantil, amb polítiques en favor de la igualtat de gèneres, etcètera, etcètera, coses prou importants a nivell global planetari. El secretari general de Nacions Unides porta endavant aquesta idea i diu: vull que això ho lideri
un president d'un país desenvolupat i un president d'un país en vies de desenvolupament. Segurament la idea no va partir d'ell, però va ser una idea brillant. Aquesta reunió s'havia de produir a Madrid i va convidar com a president dels països desenvolupats el president Zapatero, en aquest cas com a representant de l'Estat espanyol, i els països en vies de desenvolupament el president Paul Kagame de Ruanda. Es reuneixen a escassos un quilòmetre i escaig del tribunal que està investigant els crims internacionals que l'imputa i que afirma indicis racionals de criminalitat contra el senyor que és convidat per Nacions Unides. Afortunadament, després de la pressió dels polítics, etcètera, etcètera, i dels familiars, el president Zapatero va decidir no reunir-se. I a conseqüència d'això va dictar, es va resoldre pel govern espanyol unànimament sol·licitar l'extradició activa de l'ex-mà dreta de Paul Kagame, un militar que es va trobar a Sud-àfrica. Per tant, aquestes petites causes tenen un cert impacte a nivell nacional i internacional i d'alguna manera doncs, dona un missatge més o menys clar sobre això. I vull acabar simplement amb una referència al diàleg i un petit vídeo de tres minuts, que és molt breu. Les víctimes que anaven a declarar davant del tribunal deien: aquesta iniciativa de justícia és molt important per esbrinar la veritat d'una part que no ha estat investigada ni pel Tribunal Penal Internacional per Ruanda, ni pels tribunals ruandesos, ni pels tribunals congolesos, ni per l'acord penal internacional. És molt important, però no és suficient. Això no portarà la pau al nostre país. Això no permetrà que els fills o els exiliats retornin en pau al seu país. Per tant, hem de fer un altre tipus d'iniciativa. I és el que es va fer de forma complementària. En aquest cas, es va dur a terme una iniciativa de diàleg, bàsicament liderada per ells, on hutus, tutsis i tuas, en aquest cas reunits, que és una mica les imatges que ara veurem d'una d'aquestes edicions, d'alguna manera van parlar sobre els fets criminals, no únicament de l'any 94, sinó des de l'any 90 i afectant a Ruanda i a la República Democràtica del Congo i a d'altres víctimes, i sobretot què hem de fer, és el que deien ells, què hem de fer nosaltres com a ruandesos per superar aquesta situació. Quina és la democràcia, si és que ho podem parlar d'aquesta manera, quina és la democràcia ruandesa que volem i que desitgem tots? Com superem aquests abusos sistemàtics del passat? Bé, doncs acabo amb aquestes imatges de 3 minuts que d'alguna manera il·lustren el que ha sigut aquest esforç compartit, sobretot i liderat pels ruandesos i per les famílies de les víctimes, per portar una mica de veritat, una mica de justícia i una mica de diàleg. Israel sigue presionando al gobierno español para que nuestra justicia no investigue los crímenes contra la humanidad cometidos en Gaza, pero hasta el momento sin resultados, porque hoy el juez Fernando Andreu ha decidido continuar con la causa por el bombardeo que en 2002 mató a 14 civiles palestinos y que incrimina a 7 militares israelíes, entre ellos el ministro de Defensa Benjamín Ben-El-Sheider. La Fiscalía había solicitado que se archivara el proceso porque Israel ya estaba investigando, pero Andreu estima que Israel no hace nada para esclarecer los hechos y defiende la competencia de los tribunales españoles para juzgar crímenes de guerra. El juez Andreu también está investigando otros delitos de justicia universal. El juez español ha instruido un dossier sobre el masacre de Ruanda y de Congolés. Sur une période de plus de 10 ans. Et on n'en parle pas. Es uno de los grandes problemas de África, la falta de interés que suscitan los medios, quizá interesadamente. El genocidio en Ruanda llenaba páginas de periódicos hace 15 años, pero después... The whole world have completely abandoned and ignored completely innocent people who have been dying for the past 15 years in that part of the world. Tras el genocidio, el Frente Patriótico Ruandés se hizo con el gobierno. 15 años después, sigue en el poder.
En el exterior, aunque cada vez más deteriorada, el presidente Paul Kagame mantiene la imagen de artífice de la reconciliación en Ruanda. Today there is no reconciliation, and I can assure you that there will not be reconciliation until the government accepts to sit with other Rwandans, oppositions, the society, and other people, and together we see. Una parte representativa de esa sociedad ruandesa se ha reunido este fin de semana en Mallorca. Celebraban una nueva edición del diálogo interruandés que trata de devolver la democracia a Ruanda por medios pacíficos. Hutus, Tutsis, Tuas, políticos, defensores de los derechos humanos, ciudadanos anónimos, todos sentados en la misma mesa para dialogar. There's no open space in Rwanda for dialogue. So we want this to happen in Rwanda to make dialogue. We don't have weapons, but we have strong instrument which is dialogue. Intentan construir una nueva Ruanda donde la confianza, la justicia, el respeto a los derechos humanos consigan la verdadera reconciliación. Pero este año hay un objetivo más. Ruanda celebra en 2010 elecciones presidenciales. Dentro del país, la represión y la falta de libertades hace imposible organizarse para cambiar las cosas. Por eso han decidido presentar un candidato desde el exilio. Una mujer, Victoire Umuhoza, tratará de desbancar al presidente Paul Kagame. Si he decidido retornar a Ruanda y de participar a la elección presidencial, es que yo creo que yo prefiero mejor que el presidente que él es, y es cierto. D'éviter justement que le pays va droit directement dans la catastrophe comme celui qu'on a connu en avril 94. Victoire sabe que su papel es difícil. Todas las elecciones en Ruanda han sido denunciadas por fraude masivo, pero debe intentarlo. Sabe también que su vida corre peligro y está buscando la protección internacional para poder regresar y darse a conocer como alternativa al poder en Ruanda. Ella, como el resto de los ruandeses que optan por el diálogo, espera que esta vez la comunidad internacional no abandone a Ruanda. 15 segons més, simplement per dir que, per posar una mica a sobre de la taula, doncs, que la Victoire Umuhoza que ara vèiem, o el Déu Mushaidi, que també estava present en aquestes sessions, tots dos estan a la presó després d'haver decidit amb aquest procés de diàleg justament retornar a Ruanda per intentar portar sense les armes i de forma no violenta doncs la democràcia i el diàleg a Ruanda, de forma equivalent a com doncs Mandela o Sant Yuki o d'altres líders, en aquest cas una dona molt valenta que ha deixat la seva família i que ha arriscat tot i que actualment doncs està continuant lluitant des de la presó. Moltes gràcies.